màxima a l'os. Allà. Voy. Però s'ha de treure la càmera, els conos. Però aquests quadrats... Sí. Vale, quan tregui la càmera... Y compliqué los detalles que se ponen a checar. A él también le agrada sortir a la tele. Ojo, Vivint a l'ambulància allà, hi havia una ambulància allà. Sí.